Estic així perquè està retallant en l'educació i no tenim professors de substitució. No mos portem professors per a que substituïsquen a altres quan algú està de baixa. Per a tindre un col·le molt nou. Que volem un col·le nou. Perquè quan sigui major vull anar a la universitat. Saber molt. Jo he vingut perquè jo he tingut dret a estudiar i a accedir a uns estudis universitaris i vull que la meva filla també pugui anar. Jo he vingut per a reivindicar una educació digna. Jo estic així perquè el nostre institut està caent-se i no ens el volen reformar i encara estem en barracons, donant classe en moltes males condicions. I en el meu centre no hi ha educadora per als xiquets que hi ha, que tenen mare que li ha de pagar. Ja, però és que tenim que arreglar zones de dalt. El govern, que fas que doni una solució, perquè això no pot ser. És que no és una huelga, són moltes huelgues ja. I la gent és educar, el que vol són els drets d'ella. Estic així perquè crec en l'educació pública, en una educació democràtica i participativa. Estic així perquè vull que els pares puguem participar de l'escola i fer una escola pública de qualitat. Estic així perquè crec que el govern està utilitzant la crisi per canviar el model educatiu. Un model educatiu per a que se'l pague qui puga pagar-se-lo. Estic així per reivindicar els drets dels meus fills, perquè pense que la vaga no té que fer-se organitzar pels pares. Els pares tenen que portar els xiquets al col·legi i manifestar-se els pares, perquè els xiquets el seu ofici és estudiar. Entonces ya estem en un nivell prou baix com per anar perdent classe. Concentracions és de sí, però que vinga tota la gent. No quatre que som així, la gent es queda en el parc o se va al gimnàs. Perquè els nostres drets estan de nou en perill. Estem assistint al major atac contra el sistema educatiu públic insòlid des de la transició democràtica a l'estat espanyol. Els governs de l'estat espanyol i de la Generalitat Valenciana en retallen les beques de llibres i menjadors, augmenten la ràtio d'alumnes per aula, precaritzen la situació laboral del professorat, redueixen recursos econòmics i humans per a l'escola pública desviant-los a la privada, congelen la construcció de noves infraestructures educatives, apugen les taxes universitàries, restringint l'accés a la universitat a uns pocs. Tal volta, al País Valencià no es trobarien amb aquesta situació si ells no hagueren gastat quantitats multimilionàries en Fórmula 1, America's Cup, curses d'hípica, trajes bonics, bolsos luxosos, aeroports sense avions o terres mítiques. Tot això s'ha acabat. Se'ns ha escumat amb els diners. I ara què? Quin futur ens espera? Qui entrarà a la universitat amb aquests taxes i matrícules desorbitades? Considerem igualment inacceptables les successives declaracions mediàtiques del ministre José Ignacio Wert, en les quals demostra que el seu interès per un sistema educatiu públic i de qualitat deixa molt que desitjar tractant-se d'un suport ministre d'Educació. Per a concloure, tirem parafrejant un famós filòsof britànic que la sobirania de l'ésser humà resideix en la dimensió dels seus coneixements. Tal vegada, això sigui el motiu pel qual els actuals dirigents polítics espanyols i valencians no agrada la qualitat d'oportunitats i l'educació per a tothom. Perquè un poble sense educació i cultura és més fàcilment manipulable. I no ho volem. Gràcies i endavant.